Hola, benvinguts a Íntim. Avui xerrarem amb un dels compositors i productors musicals amb més projecció internacional del nostre país. Més de 22 milions de discos inclouen les seves cançons com a autor i productor d'artistes internacionals com Luis Fonsi, David Bisbal o Pablo Alborán, entre molts d'altres. També ha estat el creador de bandes sonores de pel·lícules i de premiades campanyes de publicitat. En Jordi Cubino, a la darrera marató de TV3, va ser el creador i compositor del tema principal, Serem més forts. Avui, donades les moltíssimes visualitzacions que té, volem recuperar l'entrevista que li van fer just abans de la pandèmia al seu estudi. Abans, però, escoltem Serem més forts. En Jordi Cubino, ens trobem avui doncs, als seus estudis ubicats a Sant Joan d'Espí perquè ens expliqui una mica, ja ho sabeu en aquest programa, la seva trajectòria professional, que és molt àmplia, no sé si ens donarà temps a fer un repàs a tot ella, i també una mica doncs, els aspectes més rellevants de la seva vida i del seu tracte amb tantes persones que coneixem tant, però els coneixem com a ídols, no de prop, i tu tractes amb ells de forma diària gairebé. No? Però m'agradaria començar, si et sembla, Jordi, parlant una mica dels teus inicis, perquè tu des de ben petit ja vas tenir clar que el teu món era el món de la música. Sí. Jo vaig tenir bastant clar que era el món de la música. Jo me'n recordo una anècdota, la primera anècdota que jo vaig començar fent discos als 15-16 anys, però vaig més endarrere. Jo tocava amb un grup, la meva mare és de Sabadell, jo vivia a Sabadell, ja no vi que a Sabadell fa molts anys, però he viscut, i recordo que tocava amb un grup en un institut que es deia Pau Vila, jo estudiava al Pau Vila, i aleshores tocava amb aquell grup, no? Però abans d'això va haver una anècdota molt bona, que al col·legi jo anava als Claretians, també a Sabadell, i recordo que, bueno, l'últim dia de curs, a 8è, suposo que els claretians pues, buscaven vocacions, no? I me'n recordo una anècdota molt bona, que és que estàvem tots a classe, i als 30 i pico que érem a la classe, i aleshores, a l'últim dia de curs, quan ja havíem aprovat 8è, la festa i tal, ens feien pujar d'un en un, amb un terrat que tenien, amb un frare allà, assegut en una cadira, i tu hi havia una altra cadira, i tothom pues, trigava com 20 minuts a baixar les seves converses, no? I jo vaig pujar. I el frare aquell senyoret em va dir, diu, fill meu, Jordi, tu què vols ser de gran? Has notat la vocació, la veu divina? Li vaig dir, sí, jo vull ser guitarrista de rock. I me recordo que l'home es va aixecar, em va fer així, ja pots anar, fill meu. Va durar 3 minuts la teva entrevista. 2 minuts va durar. I tothom, quan vaig baixar, va dir, ostres, però què ha passat? Dic, no sé, jo li dic el que jo volia ser. O sigui que la vocació venia de molt endarrere. Sí, ja la manifestaves des de l'escola. Sí, perquè a més jo estudiava ja música, vaig estudiar al conservatori, tinc la carrera de piano i de guitarra, i solfeig, evidentment, i sempre tenia la vocació aquesta, i tocava amb grupets, i feia les meves cosetes, no? Al barri i tal. I després d'aquí ja vaig saltar pues, a fer un grup una mica més semiprofessional, que tocàvem a les sales a Barcelona, doncs, tocàvem a les típiques sales que hi havia aleshores aquells anys a Barcelona, i d'aquí va sortir tot. I no et vas trobar mai l'oposició familiar de dir música sí, però fes alguna altra cosa? No, vaig tenir la gran sort de que la meva mare és artista, la meva mare és pintora de quadres, el meu pare, que ja va morir, doncs, es dedicava a un altre món que no tenia res a veure, i la meva mare sempre em havia recolzat, no? Perquè sempre deia, jo, un dia, tu llegaràs a dirigir una orquestra com Montserrat Caballé. I va ser una mica, perquè la Montserrat la vaig acabar produint, també, no? Vull dir, va ser com una premonició, jo, no? I em va recolzar molt. El meu pare ho veia una mica com, bueno, demostra'm que pots guanyar-te la vida amb això i això estaré content. I tu has estudiat, ho has dit, vas fer les carreres de sí. música, piano, però també toques el baix... El baix, la guitarra, el piano, evidentment, i una mica, la bateria, una mica. Vaig començar en grups i tal, no sé si recordeu vosaltres, en David Lyme. En David Lyme és Jordi Cubino. Escoltem-lo un moment i de seguida continuem. Comenzamos ya con la música. Y la música se llama ni más ni menos David Lyme. Él graba en Barcelona y desde Cataluña hace una música pues que está pegando en todas las discotecas. Él es David Lyme y su Playboy. Thank you.
Doncs amb aquestes cançons, en David Lyme, en Jordi Covino, va vendre més de 2 milions de còpies dins de Max Mix i veu estar moltes setmanes al número 1. Quin record en tens d'aquella època? Molt maco, i no només a dintre del Max Mix, com a single separat i àlbum, perquè vaig fer dos àlbums, dos LPs. Record, moltes coses. No sóc una persona de recordar massa allò, i després quan he viatjat pel món i molta gent et recorda i aquestes coses. De fet, ara amb tot el tema de les redes socials és divertit, no? Perquè amb Instagram i tal, pues, no sé per què, tinc bastants seguidors i tinc molta gent d'aquella època. No? I tinc poder 10-15.000 persones de tot el món que em segueixen d'aquella època. I et diuen, oh, és que jo todavía escucho aquelles canciones, però gent de Xile, Perú, Argentina, Rússia, Bèlgica, perquè clar, van haver diverses cançons que van ser número 1 a diversos països d'aquella època. I la recordo, per mi, una època molt llunyana, i molta gent m'ha dit, però renegues? Dic, no, no és que renegui, però per mi està passat, és una època cremada per mi, molt maca, però que ara mateix pues em queda com molt lluny, no? Inclús m'han trucat moltes vegades per fer... Ara s'ha fet moltes actuacions d'aquestes estadis de Revival dels 80 i no he volgut mai col·laborar, no per res, sinó perquè no em sento a gust, no? Vull dir, jo em sento a gust amb el que estic fent ara, que parlarem d'aquest tema, de l'estudi, composant, produint altra gent, no? I és la meva feina, és la meva empresa, no? Però tinc un record maco, perquè era jo molt jove, tenia 16 anys. Jo quan vaig fer el primer disc tenia 16 anys, clar. Jo recordo que tot va venir perquè un dia jo estava tocant en una sala a Barcelona, jo saps, tocaven versions de Police, de Queen, que és el meu grup, i tu, no perquè estigui de moda ara, jo fa des que era petit, que el meu grup era Queen, quan no el coneixia ningú, absolutament, bueno, ningú de la generació nova, no? I era molt famós, però dintre de tota la gent que ens agradava el rock, no? Aleshores, tocaven versions d'això. I tant en tant jo feia les meves cançons i tocava i cantava les meves cançons. I la gent va començar, el nostre públic era molt petit, eren poder 200 persones, no penses que era més, començaven a demanar-se més les meves cançons que les cançons que sabien. Les copiaven al casset, imagina't, en aquella època no hi havia ni CD, que això per la gent de la nova generació els deu semblar una cosa que és un casset, no? Un casset, no ho saben. I copiaven de platina a platina antigament i aleshores les cançons pues, se les sabia la gent. I la història va començar així. Llavors, un dia un tècnic de so d'una de les sales va enviar a una companyia discogràfica, que era Max, els Max Mix, una maqueta meva. I em va trucar a la setmana següent i em van dir, volem fer un disco amb tu, però no volem el grup. I jo vaig dir, ostres, perquè jo vaig amb el grup. Aleshores, jo vaig parlar amb el grup i em van dir, escolta'm, Jordi, nosaltres ho fem com a amateur, nosaltres cadascú té la seva història, la seva feina, la seva coseta, i tu has de fer el que vulguis fer. Ens van deixar, bueno, seguim sent amics, molt amics, ho van deixar i aleshores jo vaig començar a escriure cançons i vaig gravar el primer single, que et parlo del 85, jo tenia 16 anys que vaig fer, era un nen, sí, sí. T'especialitzaves en una cosa que es deia el so italo, llavors. Italo dance, que després un periodista de Sabadell, que és el Xavier Rossell, el va batejar com el Sabadell Sound, que a mi em va fer molta gràcia, perquè sempre quan et diuen Sabadell Sound, diuen Sabadell Sound. Clar, jo vaig ser el primer, després va sortir molta més gent, eh? Van ser un moviment de molts artistes que sortien tots de Sabadell o de Rodalies de Sabadell, no? Sí, sí, va començar així, si vols t'explico més coses. Però I com vas passar d'interpretar a produir? Perquè suposo que si tu vas començar sent vocalista, també devies tenir aquest coquet de la fama, de la fama de la gent que et veu, perquè més que has treballat tu, impossible. Sí, però és el que menys m'agradava, precisament per això ho vaig deixar. No m'agradava això de que jo recordo que en aquella època pues, sortia el Superpop i el Tocata, que eren els programes que estaven de moda i tal. I a mi no m'agradava, perquè quan la gent et coneixia, no, em posava molt nerviós i no. A mi m'agrada estar darrere. I vaig començar perquè, clar, jo escrivia les cançons que jo cantava, com a David Lyme, en aquella època, eren meves, les composicions. O sigui, jo era el compositor de les cançons, lletra i música. Llavors, clar, tot això et porta a l'altre. Jo el que sempre havia volgut ser és compositor per a altra gent, no dedicar-me a cantar. Perquè deies, no m'agradava aquesta fama, no t'agradava perquè et molestava, perquè ets tímid, o perquè et molestava que la gent et reconegués, no podies fer el que volies? Explica'ns una mica, és curiós, perquè tota la gent que entrevistem és ben bé el contrari, sí? Tothom busca aquella fama més fàcil. No, a mi no. I hi ha gent per tot, eh? A mi em molestava, perquè jo sóc una persona que sóc bastant discret i no m'agrada exposar-se massa. M'exposo, inclús a les redes socials meves, si tu les veus, només poso coses de feina. Res personal, res de família, no vull això. Llavors, com que sóc molt gelós de la meva vida privada, no m'agradava. I ho passava malament, no? Inclús vaig estar al Japó, que vaig tenir bastant d'èxit, al Japó va ser número 1, la cançó. Van vendre quasi 800.000 còpies en aquella època, parlo de la 87. De quina cançó parlem? Al Japó va ser una que es deia Playboy i Bambina. Van ser les dues. Ho dic perquè ara l'escoltem. Here you go, DJ! Bambina, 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 Bambina.
Doncs en Jordi Gubino, com ens deia, després d'aquesta època David Lime, amb els Max Mix, amb els seus singles, va passar al món de la producció. I també escolteu ara això que us sorprendrà. Us haureu quedat parats, però és que en Jordi Gubino va produir les versions en espanyol i en anglès de la sèrie que tothom coneixem, de Dragon Ball. Una cosa curiosa aquesta, no?, el teu currículum. Sí, és curiosa. A més, ho vaig fer... Jo ja venia del Japó. Quan vaig estar al Japó ja tenia relació amb la productora, el temps que vaig estar al Japó, i ho vam fer, a més, un personatge amb el Toni Peret, que és el noi, el DJ que feia els Max Mix. Ho vam fer plegats i va ser una feina conjunta. I per més inri, em van fer cantar les cançons en castellà, o sigui, la versió en castellà... La versió castellana... Sí, la canto jo, sí. I fa molts anys, i l'altre dia em vaig espantar i tot, perquè no sé si era a Antena 3, no sé quin canal era, d'aquests infantils i tal, que era a les 8 del matí, poso la televisió, que estava viatjant, i sento la veu i dic, ostres, un recuerdo del passat. Un fantasma del passat, però que apareix molt sovint, perquè encara està a totes les televisions. Mira, hi ha una cosa molt curiosa, a més, amb això de Bola de Drac, que és que ho comentàvem, no?, de que, ostres, jo dono una masterclass a l'any a la Pompeu Fabra amb un seminari molt prestigiós de música, venen molts professionals del món, i soc un dels ponents, dono una coseta, perquè em venia de gust i fa uns anys que ho faig, no? I sempre que surt el tema no et parlen de Luis Fonsi o del Valborán o del Bisbal, no? Tothom, escúchalo, de Bola de Drac! És que dius, esto es como una cruz, no? Sí, és curiós. Suposo que perquè forma part de l'imaginari popular i de la infantesa de molta gent. Clar, de moltíssima gent que se sent identificada, no? I tu vas ser la seva veu inicial. Bueno, sí. Això és una responsabilitat també molt bonica. Bueno, no ho sé si responsabilitat. No érem conscients del que passaria, perquè jo el primer dia que m'han ensenyat el trailer de la sèrie que encara no s'havia exhibit, vaig dir, això no funcionarà, s'estan fotent tortazos tot el rato. Jo vaig dir, clar, veníem de Heidi, veníem de Marco, una cosa com molt bucòlica, i de sobte veus allò que s'estan estomacant tot el dia, no entenia res. I de sobte un excitàs a tot el món brutal. Aquestes sèries que menciona en Jordi, pels que sou més joves i no les has seguit, són les sèries que la gent de la nostra generació, doncs tothom tenia, a més o més hi havia una cadena, és a dir, que tothom mirava la Heidi, plorava amb el Marco buscant I el Mazinger Z, eh? Que era hiperfan, eh? Jo sóc una mica friqui d'aquestes coses. A mi m'agrada més l'Afrodita. Afrodita, sí senyor, sí senyor. Molt bé, doncs en Jordi després d'això va començar ja realment a produir i a composar per altres cantants. Un dels primers va ser en Nacho Cano, de Mecano. Sí, abans d'això van haver altres coses, eh? Abans d'això van haver les campanyes d'Estrella d'Am, que jo em vaig dedicar... Sí, t'ho anava a preguntar després. Sí, això va ser previ, el de... Mira, jo t'ho explico. Em vaig dedicar a la publicitat. Jo, després que vaig acabar la meva etapa com a David Lime, necessitava un respiro. Vaig estar un any viatjant pel món. Vaig estar vivint al Japó, vaig estar a Londres, de fet ara tinc l'estudi a Londres, després parlarem, i també als Estats Units. Aleshores, em volia desintoxicar de tot allò, vaig estar un any només viatjant. Viatjant i aprenent, fent cursos, moltes coses, no? I quan vaig tornar aquí, clar, jo dic, bueno, ara de què vinc? Haig de viure d'alguna cosa, no? I clar, la meva etapa de cantant s'havia acabat. I tenia amics al món de la publicitat i em van dir, hosti, tu què escrius tan bé? Per què no ens escrius un parell de jingles i tal? I vaig començar a escriure jingles per publicitat. I resultava que, com que eren molt comercials, doncs m'en demanaven. I vaig arribar així a Estrella d'Am, que és la marca de cerveses, i vam crear la Canció del Verano d'aquella època, amb el disco Estrella, els primers promotors de les cançons de l'estiu vam ser nosaltres. Vam començar, m'en demanar i vaig començar a escriure. La primera vaig escriure amb jo sol, i la segona amb el Hotel Royce, i després la tercera també. I me'n recordo que el productor, a més, i el compositor. I per aquí va començar el tema de producció, no? Perquè em vaig dedicar a això. I may say, listen, brother, man, I tell me what you say. Look around the world, peace, love, and unity. Happy world. I say, my little darling. Seas quien seas, vengas de donde vengas, Estrella d'Am. Apúntate! I després d'això va sortir una altra campanya molt potent, que era una cosa de Coca-Cola que es deia Cherry Coke, que van vendre 2 milions de discos també. Va ser número 1 a Alemanya i a Espanya 23 setmanes.
I recordo que van ser uns hits molt grans, perquè clar, anaven en campanyes molt potents de televisió, cada nit te la fotien, i llavors, pum, tothom escoltava. La canció d'Estrella d'Am sonava a totes les discoteques, la cançó de Coca-Cola a totes les discoteques, i això ens va ajudar molt. I aquí vaig començar amb el món de la producció. I és molt diferent el llenguatge aquest musical per la televisió i per fer publicitat? Sí, perquè tens d'explicar tot en 20 segons, a vegades en 10. Recordo que el més important a la publicitat és un gimmick, un estribillo molt facilón, no? Aleshores, per aquí vam començar amb lo d'Estrella d'Am, no? Que jo, si vols, després aclareixo aquest tema de facilón o facilón, perquè jo tinc una teoria sobre aquest tema, no? Lo important és tenir una cançó. La idea era crear un grup que van crear que fes, defendés la cançó a televisió, els 40 principals i tot això, però que a la vegada tingués un estribillo molt potent, una tornada molt potent, que en 20 segons ho expliqués tot i la gent es quedés enganxada. Aleshores, has de pensar molt en l'immediatesa, a la publicitat. La música per la publicitat ha de ser molt directa, no? No tens un desenvolupament de 2 minuts perquè la gent escolti la cançó. Has de vendre-ho tot en 20 segons. Inclús en 10 hi havia versió de 5. O sigui, en 5 tienes que vender tot el pescau, com diuen. No? Això és molt complicat, no? És difícil, no és fàcil. Eh? La gent es pensa el que deia, no? La gent, no, és que la música comercial és molt fàcil. Jo sempre dic el mateix. Jo toco jazz, toco rock, toco de tot. Jo sempre dic que una cançó que sembla molt fàcil és molt difícil d'escriure, molt. Perquè en el fons, agradar milions de persones, poden tenir mig món que et critiqui, però l'altre mig món que t'alabi, no? Però escriure una cançó comercial no és gens fàcil, perquè si no sortirien cada dia. És com quan em diuen, com es fa un èxit? Si ho sàpigues. És molt difícil, és molt difícil. La clau d'aquest èxit, hi ha alguns compositors, alguns productors que diuen que és aquesta tornada fàcil, no? Que deies tu que dius que tens una teoria, explica'ns-la. És que una tornada fàcil no és gens fàcil. Costa molt fer una tornada fàcil. Jo tinc, quan per exemple col·laboro amb orquestres, faig produccions amb orquestres simfòniques, que ho he gravat a Londres, a Barcelona, a molts jocs, i molta gent em diu, músics de tota la vida, em diuen, realment tienes razón en muchas cosas que dices, porque yo me he puesto, como grans instrumentistas, a escribir y no me sale. O sigui, és molt complicat que t'arribi. 4 notes que arribin i que de sobte despertin amb una persona o amb un col·lectiu de gent aquella simpatia per comprar el disc, segueix l'artista i tal, no és tan fàcil, eh? Per això et dic que la teoria, a vegades, la gent confon música comercial amb música fàcil. No, perquè música comercial, potser Springsteen és comercial, U2 és comercial, Alan Parsons és comercial, és que m'estan dient artistes immensos que són supercomercials. No està renyida la comercialitat amb a la patxanga, com dic. No sé, el que passa en aquest país és, hi ha com una teoria o una espècie de bulo raro que no s'entén. Si tu te'n vas a mercats, jo estic molt ficat al mercat anglès ara mateix, és una cosa que s'admira, i als Estats Units també. Però, la gent dels publicitaris. No, la música comercial. La música comercial, que aquí es té com... Que sembli ja fàcil, que sembli fàcil, no? Que no ho és. Perquè, precisament, ara que parlaves de l'èxit i d'aquestes tornades fàcils i tal, com es viu tot aquest món dels grans èxits amb els nous canvis d'hàbits que hi ha hagut? Abans parlaves dels casets, òbviament, això ja queda... Però el tema de ja no comprem la música, sinó que la consumim per internet, això afecta molt al vostre món? Mira, quan va començar tot això, que va ser fa 15 anys, més o menys, o 12-15 anys, amb l'MP3, tot el peer-to-peer i tot això, la indústria es va quedar endarrere, la indústria musical. I ara la indústria de la música pertany a les grans empreses tecnològiques, perquè Apple és propietària... Apple va ser la que va canviar, bàsicament, tot el sistema musical. Amb iTunes va redefinir, el Steve Jobs, que és un visionari, va redefinir tot el sistema musical mundial. I això ha canviat tot. Ara qui mana la música són Spotify, YouTube i iTunes, per dir-ho d'alguna manera, totes les grans distribuïdores de música i totes les més petites que estan al darrere. Aleshores, tot això ha canviat. La gent no compra ja música, la gent consumeix per streaming. O sigui, l'streaming és el present i el futur, tant amb Netflix com amb la música. Per què? Perquè la gent no vol pagar per un single ni per un àlbum. Vol escoltar la música tota la del món, quan vulgui, quan vulgui. Què passa? Que això passa per un negoci en el qual es paga un fixe, que ara entraríem en un tema molt complicat, que si està ben remunerat als artistes, que és molt més complicat per les companyies tecnològiques. Però això és un altre tema. Jo penso que ha canviat tot bàsicament i tot s'ha redirigit, ha canviat tota la indústria cap a on? Cap als shows en directe, perquè els diners estan als shows en directe, a les redes socials i a les drets editorials. Aquí estan els diners, perquè tot el que és el de més, el consum, el que s'emporta l'artista per al consum digital és molt mínim. Perquè ara un gran cantant, un cantant famós i tot el que comporta al darrere, realment on guanya els diners és en els concerts? Evidentment, els concerts i sobretot, mira, si ets autor sí que guanyes, perquè tu tens un retorn de tota aquella repercussió a nivell digital, televisió, ràdio, el que sigui, més les actuacions, evidentment, no? Però guanyar bàsicament els concerts. I després,
el que ara s'està obrint molt, per exemple, la monetització a YouTube, que això va molt, i el tema de les redes socials. Per exemple, un cantant molt famós doncs pot tenir l'Instagram per publicar una fotografia et pot cobrar 20-30 mil dòlars o 30 mil euros, el que sigui, per posar-se unes ulleres. Clar, si això és diari, tot aquest diner és un com un 360 graus, no? Ara tot entra, no és només vendre discos, sinó que és un conjunt de coses que substitueixen la venda de discos. És curiós tot això perquè realment a la gent ens fa la sensació que el que se segueix cobrant és doncs, allò per descàrrega i és com més guanyo ingressos. Perquè, per exemple, això com es distribueix? Pels que no entenem de música? Perquè clar, hi ha tota aquesta polèmica també de l'SGAE en el cas espanyol. Sí. Hem de diferenciar dues coses. Una cosa és l'SGAE i una altra cosa el royalty. Perquè això la gent ho confon molt. Sí. És a dir, l'SGAE és el dret d'autor, que és el que es paga al senyor que ha escrit la cançó, que moltes vegades no és el cantant que la defèn, com en el meu cas, no sé, David Bisbal canta cançons meves, però no és l'autor, és només l'intèrpret, i com a ell, Lluís o qui sigui, hi ha molta gent. Aleshores, això va cap a l'autor, el senyor o senyors, que hi ha diversos poder a vegades, que han escrit la cançó. I el royalty discogràfic és el que va al productor i al cantant. Aleshores, tot el que és els clics que es donen a Spotify o YouTube, tot això el que és el clic normal de dret discogràfic va cap al cantant. ¿Vale? O la discogràfica. I el que és el dret inherent que va amb el dret d'autor es paga directament als drets d'autor. SGAE és una societat privada de gestió, com hi ha a tot el món, hi ha SCAP, als Estats Units, hi ha moltes, cada país té la seva. I l'únic que fa és recaudar aquests diners i distribuir-ho entre els autors i editors. No sé si m'he explicat molt bé. Sí. Són dues coses separades, que la gent ho entengui clarament. Una cosa és una cosa i una cosa és l'altra. No? Aleshores, clar, quan la gent diu no, és que els de SGAE són uns ladrones, no pensen que la feina dels autors, l'únic, molt, jo perquè soc autor i productor i tinc ingressos per a diversos jocs, però a l'autor només cobra d'això. Vull dir, el senyor que ha estat allà amb un piano, amb una habitació fosca, escrivint un èxit que ha vengut milions, l'únic ingrés que té és per la seva obra com a autor. I el cantant cobra per altres coses. Clar, Val, ja ho entenc. Un dia, comentant en una entrevista que tenim pendent amb ell, però comentant-ho amb ell, en Ramoncín explicava, que jo no m'havia parat mai a pensar-ho, i trobo que és interessant pel públic que ens pugui estar veient, no? Que, per exemple, a les nits, si us hi fixeu, ens despertem a les 3 de la matinada, posem la televisió i veiem doncs, aquells concerts que fan a totes les televisions. Sí, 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 sí. I ell deia, clar, aquesta gent són gent que estan posats dins del món de l'SGAE i que cobren, tot i no ser comercials, ni tindrien altra sortida. I això porta molta polèmica perquè són milions i milions que es generen amb això. I en canvi, diu, la gent que s'ho treballa cada dia i tal, doncs no tenen aquesta remuneració extra. Sí. No? Que em va semblar una cosa curiosa, perquè nosaltres trobem, veiem allà gent tocant, no li dones més dimensió. Clar. I en canvi, ell explicava això i dic, ostres, doncs no m'ho hauria parat a pensar, però això també és un agravi comparatiu, no? Evidentment, sí, sí, sí. Però és un tema que jo com a autor i productor ni vull entrar ni sortir. Jo faig la meva vida, intento ser honrat i coherent amb la meva carrera, i tot el que se m'escapa com aquest tema de nivell de televisió i tal, no puc dir res perquè, esclar, no depèn de mi, no depèn directament de mi. En Jordi Comín ens parlava fa un moment d'en David Bisbal. Escoltem aquest tema. Milions de còpies venudes. Corazón Latino. Cançó, aquí on el veieu, de Jordi Comino. Això va sortir, a mi m'han trucat per treballar a Operación Triunfo composant i produint diverses coses, i me'n recordo que un dia em van dir la gent de Vale Music, Yes Music, dic, tu per a quin escriviries? I recordo que vaig un dia a l'acadèmia i vaig veure, jo quiero el de los rizos. Jo vaig dir, este está bien, este chico, li vull escribir algo, no? I en aquell moment la seva carrera anava molt enfocada cap aquí, no? I me'n recordo, això era Cornellà, on rodaven, on estava el plató antigament, i tornava cap a casa, amb el cotxe per l'autopista, i em va acudir la tornada, no? Anava pel cotxe, corazón latino, de sangre caliente pegado a tu piel, se'm va acudir això, no? I recordo que tenia el mòbil molt antic d'aquella època, i el vaig gravar, aquest tros, i li vaig començar a donar voltes, i en dos dies vaig escriure la cançó, no? Vaig dir, mira, tinc això, vaig gravar una maqueta és un demo que es grava pues, al nostre estudi o a casa, es pot gravar perquè ho puguin sentir, i res, els hi vaig presentar a la gent de la companyia i tal, i ostres, ens agrada molt.
I aleshores li van donar amb el David Bisbal. I el David va ser la primera cançó seva original que va tenir a la seva vida, sí, sí. I va ser un gran record i, a més, va ser una cançó que va ser un exitazo a tot el món, sí, sí. Clar, que aquesta sí que genera encara royalties a dia d'avui, perquè sona permanentment. Sí, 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 sí. I això se t'acudeix, després de veure el noi, se t'acudeix pensant en ell? No, doncs va ser una cosa ràpida, perquè jo venia amb el cotxe, vaig cantar això de corazón latino, i vaig arribar després a casa, aviam si ho fem bé una mica, durant els dos dies següents, i després a l'estudi, no? I... perquè això, corazón latino, de sangre caliente pegado a tu piel. I després em va acudir l'altra part, que era, dicen que en el amor lo mejor está en el sur, que tiene magia y ritmo, que sabe a vino y ron, déjate llevar por el embrujo de este ser. No me recordo la lletra. A guitarra vieja, a la orilla del mar. Corazón latino, de sangre caliente pegado a tu piel. Corazón latino, tatuado a fuego en tu blanca piel. Voy aquí. I esto es un tono por debajo, perquè, clar, amb el David era amb la major, que això pels músics ho entenen. I jo ara l'estic cantant amb sol major. Però la idea va ser així, o sigui, que tot va sortir com bastant rodat i en un parell de dies vaig tenir aquesta cançó feta. Va amb el cotxe, se li acudeix, agafa el seu telèfon, comença a gravar-s'ho, arriba a casa, agafa el piano, es posa davant del piano i fa un dels més grans èxits de David Bisbal de tota la història. Sí, però bueno, jo crec que la vida és així. Venen les idees i no saps d'on. Jo sí que pregunta la gent, dius, ostres, on treus les idees? No sé, venen. Cauen del cel, no? Havia un DJ molt famós que em va dir un dia, és que tu, Cubino, te passa una cosa. Tu estàs allí, si t'apareix el Santo Cristo, baja del cielo, te canta la canción al oído y tú la escribes, porque si no, no lo entiendo. Sí, sí, sí. I quin tipus de sinergia s'estableix? Quin tipus de relació s'estableix amb un cantant, per exemple, que li dones aquesta sortida tan espectacular en un moment? Ara ja seria una altra cosa, no? Però en un moment que no era ningú, realment. La sinergia, primer, és la part humana. S'ha de tenir molta psicologia amb els artistes. Jo ho veig cada dia quan gravo amb ells i tal. El més important és tenir psicologia, saber per on portar-los, si veus que s'estan caient en la gravació o no, animar-los d'una manera o d'una altra, però sobretot dirigir-los cap al que tu vols, però sense perdre el seu esperit. És molt important que ells reflexin el seu esperit, que se sentin molt importants, que se sentin a gust amb la cançó i que se la facin seva. I jo crec que el més important és un tema de psicologia, però això passa a totes les coses de la vida. Jo crec que sempre és el mateix, no? Però en el tema artístic, clar, com que les emocions estan molt a flor de pell, s'ha d'anar molt de tacte i molt de cuidado. Ara em fas pensar en això que estàs explicant, en el Manuel Carrasco, que també l'has produït algunes cançons. Sí, fa molts anys, sí. Ara ell ha fet una cançó, precisament, que parla això d'eruditos i entendidos, però que el meu accent és la cançó de cuna que em cantava la meva mare, no? Correcte. És una mica de... m'han volgut portar per molts terrenys i al final he triomfat amb la meva essència, no? I fent el que ell volia. Exacte. Això és veritat, això és veritat. Jo crec que cadascú troba el seu camí i, evidentment, que hi ha molts artistes i intèrprets que triomfen amb grans cançons, clar que sí. Però el cantant, com en el cas del Manuel Carrasco, que és un compositor, a més, és un cantautor, ell se sent molt reflexat, és com un Serrat o un Sabina o un Lluís Llach. En aquesta època de David Bisbal, del Corazón Latino, era l'època del gran boom de quan va sortir aquest programa, que era OT, Operación Triunfo, doncs que va canviar una mica els esquemes, no?, en el món de la música, i tu vas participar de primera mà amb això. Sí, va canviar. A mi hi ha diverses coses que m'agraden d'Operación Triunfo i diverses que crec que la gent no ha entès. I m'explico. És a dir, Operación Triunfo va democratitzar la música, això està molt bé, però va crear una falsa expectativa en molta gent. Aquest és el greu problema d'Operación Triunfo. La gent es pensa que, i això em passa cada dia, que truquen, oye, que la hija de mi niño canta muy bien, que va en el colegio y arrasa y en la fiesta al cole y tal. Clar, gent que en canti bé... Hi ha molta. És molta. A Barcelona, i jo dic, amb tot el respecte del món, tu fas una patada i surten 60.000 persones, però 60.000 són 60.000, d'un milió i mig, 60.000 canten, i canten bé. Però és que no tot és cantar bé. Hi ha una sèrie de coses que s'han de tenir. Primer, el talent el poden tenir, però després que tu t'ho creguis, que després tinguis tu la possibilitat de poder composar, d'explotar aquesta música, no? Vull dir, tothom s'ha pensat que és artista, no? Que, bueno, això, jo crec que OT va ser un primer pas d'una cosa pitjor que ha vingut després, que és que després ha vingut Grandes Hermanos i coses d'aquesta, que això és pitjor perquè no tenen cap talent, simplement passen allà a la Bartola tot el dia, per tota la crítica, però és així, no? I jo crec que estem en una societat que hem de tenir molt de cuidado, perquè una societat que es valora per els likes d'Instagram, i que es valora quan li preguntes a un noi de 12 anys, que abans li preguntaves, tu què vols ser de gran? Jo vull ser futbolista, jo advocat, jo músic, jo escriptor, o el que sigui, o farmacèutic, el que sigui. Ara li preguntes als nanos, tu què quieres ser famoso?
I dic, però haciendo què? El meu fill que en té 9 vol ser youtuber. O sigui, bueno, és l'exemple. Per almenys fa alguna cosa, però bueno. Però clar, que la gent, les noves generacions et diguin, quiero ser famoso, però famoso haciendo què? Clar, és que la gent es pensa que tot això, i les redes socials i la televisió, ha fet molt de mal amb això, perquè et penses que només col·locant-te allà a la palestra, a Mujeres, Hombres y Viceversa, programes d'aquest tipus, no? Que la gent només surt a la televisió i ja viuen la seva vida, ja són famosos, i el seu ego el tenen ja cobert. Jo crec que anem molt malament per aquí, és la meva opinió, no? Operació Triunfo va ser diferent, perquè la gent que estava tenia molt de talent, però va fer creure a tota una part de la societat i tota una generació que tothom podia ser famós, i això no és així. Jordi, i com es discerneix quines persones arribaran o no? Perquè realment, mira, l'edició de David Bisbal, si no recordo malament, era la de Rosa d'Espanya. Rosa, David, molta gent. Bustamante, Gisela. Gisela, que també era l'esproduïment. Sí, també he treballat amb la Gisela, sí. Sí, en parlarem. Té molt de talent, també, la Gisela. Tu, per exemple, has dit, vaig entrar allà i vaig dir, ah, yo quiero componer para este chico, el de los rizos. Tu ja vas fer una imatge. És perquè realment la imatge és tan important per un cantant. Tenia Àngel, aquell nano. Jo, quan el veies com es movia, com ballava, tot, tenia alguna cosa, no sé, hi ha alguna cosa que brilla la gent, no? Tu ves un artista i tens un sexte sentit que dius, té alguna cosa aquesta persona, noi, noia, el que sigui. I, a canvi, hi ha artistes que han agradat molt a la gent, el cas de Rosa és un exemple, sí. No? S'ha anat mantenint, però ni molt menys amb els nivells de popularitat que han tingut Bisbal o Bustamante, per exemple. També depèn molt de com s'enfoquin les carreres, eh? Depèn de tot l'equip que tenen al voltant. Jo crec que l'equip fa molt bé o molt mal amb un artista. La gent no veu que darrere d'un artista, no és un artista, hi ha 20 o 30 persones treballant per ell, en producció, compositors, mànagers, la gent que munta les gires, hi ha molta gent. Llavors la gent, ell és com a la punta de l'iceberg, però si la part de baix no funciona, se'n va tot. I això ha passat amb molts artistes, eh? Jo crec que és molt important l'equip. És curiós perquè el món aquest de l'equip, per exemple, en el món dels actors, es té més clar. Sí. És a dir, la gent sap el director. En canvi, en el món dels cantants, és que brillen els cantants. Sí. Si tenen uns bons músics al costat, algun dels músics també destaca, sí. Però en general tot el que hi ha al darrere no es veu. No ho sap, la gent no ho sap. Clar. A mi em fa molta gràcia, no? Perquè jo me'n recordo una anècdota que l'explico i l'he explicat diverses vegades. Me'n recordo un dia que en un concert del Bisbal que hi havia com 25.000 persones, una passada, era un estadi sencer. I tothom va començar a cantar El Corazón Latino, que la va cantar. I, clar, la senties, tot el que teníem al darrere, que eren fans embogides, se la sabien de pe a pa la cançó. I jo no me'n recordava de la lletra, que l'havia escrit jo. I aleshores el meu amic em deia, has vist que fort? Dic, no, el que és fort és que no me'n recordo de la lletra. I se la saben de memòria, totes de memòria. Llavors això traspassa, no? I dius, hòstia, que fort, no hem de llegar, no? Però ningú sabia que jo havia fet aquesta cançó. Ja m'agrada que la gent no ho sàpiga. I quan vaig a llocs o a ràdios o discoteques que sents la teva música, la gent no sap que l'he fet jo. Però és que tant me fa, la meva feina és estar darrere i fer brillar els artistes. Això és la meva feina. D'aquella època, tu vas produir a d'altres cantants del T, per exemple, Ainhoa, també. Sí, Ainhoa, Gisela, l'època de Manel Carrasco. La Fórmula Abierta. Sí, sí, hi ha diversos. El Naïm, que precisament ha estat un dels més crítics després, ara quan s'ha tornat a fer el revival 20 anys després, no? Sí, sí. Que ell deia, home, allà ens van crear ídols de fang, no? Que ens van fer creure que després, pel que sigui, no ho hem sabut gestionar. Té la seva part de raó, i tots ho sabíem. Sí, la gent que estava involucrada en aquest món ja sabia que això passaria. Però és normal, jo pensava, i entre l'equip a vegades en parlàvem, i no en aquest programa, quan he treballat per altres programes internacionals, Anglaterra, X Factor, és el mateix, tothom pensa, aquests nanos, molts d'ells, necessitaran un psiquiatre quan surtin d'aquí, és veritat, perquè els foten en una bombolla, els fiquen en una bombolla, que no és veritat, i només un de 100 arribarà. I has vist algun cas que t'hagi semblat especialment preocupant aquí a Espanya, que així tots ens ubiquem? Quasi passat això? Sí, algun cas d'aquests que dius, ostres, l'han fet pujar fins als cims, s'ha fotut la gran patacada i... Home, que jo sàpiga... Algú que tu hagis viscut de prop? Directament no, perquè jo he seguit treballant amb gent que segueix el negoci. Llavors, clar, la meva visió són de gent que segueix en el negoci el dia a dia i no he seguit treballant amb ells. I, per exemple, programes com La Voz, que hi ha... Ja han estat programes com posteriors, no? És un altre concepte. Sí, però igualment també ha passat gent que ha guanyat La Voz i que després no l'hem tornat a veure mai més, no? Però és que La Voz és un programa per fer lluir els coaching, no els artistes. Vull dir, només hi ha una persona de totes les edicions de La Voz que ha funcionat, que és l'Antonio José, aquest nano. L'únic. Els altres ningú se'n recorda d'ells. Però dels coachings se'n recorda tothom. És un programa fet a mida pels coachings, per promocionar els coachings. Antonio Orozco, el David, el Malú... Ells han pujat molt degut a aquest programa, és veritat. És veritat, i ells ho saben. Fan molts més concerts els coachs que els... Completament, sí, sí. Però ja està plantejat així, aquí i a tot el món, eh?
I de què depèn, en realitat, això? Encara que estigui muntat així, de què em dius, l'Antonio José, de què depèn que al final aquest noi sí que triomfi, tota la resta no? En el cas de l'Antonio José és fàcil perquè el va agafar l'Antonio Orozco. L'Antonio Orozco és un gran compositor i el va agafar i va dir, tu pa mi, li va donar les seves cançons i el va fer funcionar. Això és un cas que el va com apadrinar. Als altres casos no ha passat això. En l'Antonio José jo crec que és molt important la figura d'Antonio Orozco darrere. Sí, també recordo el cas de, que no sé si has tingut alguna relació amb ell, el cas de Pablo López, que també va sortir d'un programa d'aquests, no recordo quin, d'OT també, però no va triomfar, me'n recordo les crítiques que li feia al Risto, que eren exagerades, i que després li va demanar, sí, però li va arribar a demanar disculpes públicament, de dir, mira, em vaig equivocar amb tu, no? Bueno, però també la Nena de Conte va passar el mateix, la Mai Meneses, la van eliminar, no faria res, mira, va tenir un èxit fulgurant, ara està més tranquil·la, però fulgurant, i el Pablo López és un senyor molt de talent, sempre ha tingut, però el programa de televisió és un programa de televisió i són poses, ja ho sabeu, vull dir, a vegades hi ha, el Risto feia el seu paper, jo no crec que fos conscient en aquell moment ni del que estava dient ni on podia arribar després el Pablo, no? Tampoc el Pablo en aquell moment li deixaven de mostrar la seva labor creativa, perquè li imposaven unes cançons, cantes esta, tampoc no pots desenvolupar-te com a artista ja. La música, Jordi, és un art o és un negoci? O en dues coses? Són les dues coses. És un art que s'ha convertit en un negoci. Està clar, s'ha fet un negoci. És així. I el tipus de música, tu t'has especialitzat més, crec, si no m'equivoco, si m'equivoco em corregeixes, amb la música comercial. Sí, els mainstream, que ens diuen. Sí, però la música aquesta que és com més... L'altre dia entrevistada no fa gaire setmanes amb Big Mama Montse. Sí, gran cantant. La millor de blues que hi ha a Espanya, i en canvi és una persona que és coneguda en certs àmbits, però no... Clar, aquest tipus de música, o un que va guanyar també un concurs que feia heavy, que va posar com Espanya és heavy, va tornar a posar això de moda, i després no has tornat a veure mai més, que suposo que fan el seu recorregut musical. Sí. Això una mica, com es paeix? O la gent que ja es dedica a aquests gèneres ja ho sap? Hi ha de tot. Jo penso que tothom vol omplir. Un pianista de jazz i una cantant de blues vol omplir un Sant Jordi, clar que ho volen fer. El que passa és que fa una mica més música més minoritària, diferent. A mi m'encanta, jo tinc amics meus que toquen a grups i a vegades faig jam sessions als locals d'assaig, perquè et vaig dir, jo toco jazz, blues, toco de tot. Això, em poso la guitarra i per passar-m'ho bé, toco aquest tipus de música i m'agrada tocar-ho. El que passa que la meva feina, el dia a dia, jo tinc una empresa, amb un estudi a Londres, tinc gent al meu càrrec que haig de mantenir, i jo haig de viure d'aquest negoci, d'una cosa i de l'altra. I clar, haig de fer el que la indústria em demana una mica, però això no vol dir que jo estigui renyit amb això. Què passa amb ells? Molts ja s'hi està bé. Ells diuen, no, jo quiero ser un poco más elitista dentro de mi circuito y tal, que ho trobo superrespectable. Molts dels músics que treballen amb mi, que graven per tots aquests artistes, Fonsi i tot això, tota aquesta gent són, després els veus amb una cava de jazz, tocant potser per 50 euros. És això, que això és la part trist de la música, que tota gent de molt de talent hagin de treballar fent una altra cosa i tinguin d'anar els caps de setmana per expressar-se i davant del seu públic aquí, no? Això és trist, però és així, és que la llei de l'oferta i la demanda. Jo l'altre dia deia una frase, aquesta em mataran, però és veritat, que deia, un món que es reflexa amb l'Instagram i escoltant reggaeton és que algú hem fet malament. I no és que estigui en contra del reggaeton, hi ha encara grans cançons de reggaeton, però hi ha un 1% de cançons de reggaeton que estiguin bé. L'altra és, bueno, una moda, no? Que, bueno, ja està. A nivell musical parlo, eh? Jordi, tu portes més de 22 milions de discos d'artistes nacionals, internacionals... Deu ser impossible quedar-te amb dos, tres... Molt difícil, això. És que cada artista és un món. Jo és que si et començo a fer la llista hi ha tants que dius... Clar, emocions, emoció forta, quan vaig treballar amb Montserrat Caballé... Sí, abans ho has comentat, i a part Montserrat Caballé se surt una mica, no?, de tot el tipus d'artistes que has tingut. Explica'ns una mica aquella experiència. Allà vaig arribar perquè jo havia fet una cosa pel Divo, i el Divo és un grup així, són quatre nois cantant així com... i tenen un públic bastant... És com un sinfònic pop, òpera, no? I havia fet alguna cosa i m'han assignat la producció de la Montserrat Caballé, precisament pel disc de la Marató de TV3, i així va ser quan vaig treballar amb ella, no? I recordo que, clar, per mi era... Jo quan tenia 3 anys i gatejava per casa, la meva mare, que és una gran forofa de l'òpera, jo escoltava la Montserrat Caballé cantant Madame Butterfly. Ostres, i jo flipava, em quedava aquella veu al·lucinat. I dic, si un dia llegara a treballar, serà la bomba, no? I vaig tenir l'oportunitat, i li vaig dir, quan va venir, i li vaig dir, mira, Montse, per mi és com un... Jo quan tenia 3 anys escoltava la teva música. I ara, dirigir-te és un plaer per mi. I la veritat és que va estar encantadora. Era un pedazo d'artista, tant ella com la seva filla, la Montsita, la Montse Caballé, i jo crec que va ser una gran experiència a nivell personal, no? I vaig arribar per aquí, pel tema d'Il Divo, vaig arribar per això. Què és el que et motiva, tu, per treballar cada dia per diferents artistes? Suposo que cadascú és un món... Què és el que et fa, tu? Què és el que et dona empenta? Bueno,
El que et motiva a vegades és la persona, l'artista, i altres vegades que vols expressar mitjançant aquell artista alguna cosa. No? El que em motiva bàsicament és la música. Quan t'aixec al matí, la meva vida és la música. Jo des que estic al matí fins que vaig a dormir, la meva vida és música. Sigui escoltant, sigui tocant, composant o produint. Llavors, què em motiva? La música. Això està claríssim. I després de cada persona et motiva. Hi ha gent que et motiva més i gent que et motiva menys. Hi ha feines que m'agraden més i hi ha feines que menys. Per sempre t'agrada. Tinc la gran sort de poder treballar en una cosa que m'agrada i que a més és molt maca. No m'haig d'aixecar al matí a les 6:30 per anar a una fàbrica on sigui, que és igual d'honrat i igual d'olorós, però no és tan agradable. Aleshores, tinc la gran sort d'aquesta i seria un pecat dir que no sóc feliç fent la meva feina. Llavors, la música ho és tot. Hem vist que en Jordi, m'imagino, perquè és que t'ha girat amb una facilitat al piano i has començat a cantar. Jo ja t'imagino anant per casa cantant tota l'estona, la veritat. Amb els teus amics estàs sopant i et poses a cantar. Sí. No sé si és tant, però jo t'imagino així. Ara ja m'he fet aquesta imatge. Sí. Bueno, últimament, sí, amb alguns amics, sí. Encara amb uns altres, però ja ho farem. Em fan agafar la guitarra sempre i, bueno, amb els amics moltes, quan acabem de sopar, coge la guitarra i estic 2 hores cantant amb ells, perquè com canten cançons tota la vida, des de la xica Yeye fins a una cosa de U2. Em poso amb la guitarra, que a més m'agrada molt, i sí que sóc... Soy el trobador de la corte, me dic el mateix, eres el bufón de la corte. Però, bueno, és el que hi ha entre els amics, com que hi ha molta confiança, doncs jo, vinga, agafa la guitarra i toca, i sí que ho faig, sí. Ara que has explicat això del xica Yeye, abans parlaves de la cançó de l'estiu, de quan vas fer les d'Estrella i tal, què en penses tu de les cançons de l'estiu? Bueno, és un estil, jo crec que ha d'existir, no? Perquè les cançons de l'estiu... Ara ja no hi ha la canció del verano. En aquella època sí n'hi havia una, que era la que... Clar, ara hi ha perquè moltes... també hi havia menys mitjans per fer-se-les arribar. Llavors suposo Correcte. Que és això la clau, no? Sí, home, excepte el fenomen del Luis Fonsi, del Despacito i tal. Sí. Això és un fenomen a part, o el fenomen de Macarena, són fenòmens molt puntuals que passen cada X anys, no? Però en general hi ha moltes cançons, no? I amb el fenomen del reggaeton encara més. El reggaeton, el trap, no? Vull dir, el reggaeton i el trap no n'hi ha una cançó que funciona. Hi ha 30 cançons que estan funcionant que són èxit, eh? I torno al que he dit abans, no estic en contra del reggaeton. Trobo que hi ha molt bones cançons del reggaeton i molt bones cançons de trap, evidentment, però hi ha molta morralla. És veritat que n'hi ha molta, aquí tothom ja és morralla. I jo crec que com que hi ha la moda i és tot saturat a nivell de reggaeton, pues passa això, no? I ara és el que et dic, no? A l'estiu què passa? Pues sonen, aquest estiu passat i l'anterior, el rotllo llatí està anant molt bé i hi ha moltes cançons, no una, i tothom se les canta. El problema és que duren tan poc. Aquest és el problema. És molt efímer, tot. És tot efímer. Jo me'n recordo quan era petit, jo comprava un disco del Pink Floyd, o de no sé, Alan Parsons, o de Supertramp, o de U2, i durava un any. Aquí el disco era com, oh, te'l posaves cada dia o cada setmana. I aquí les cançons duraven un any. Ara una cançó de la setmana passada ja és antiga, perquè tot va tan ràpid que la gent no pot assimilar tal, no? Perquè quan ja estàs ballant, sí, però ha sortit aquesta i aquesta, passa a l'olvido. És al·lucinant el ràpid que va tot. Però passa amb la música, passa amb el cine, passa amb la televisió i passa amb tot. Amb tot, és el canvi d'hàbit de consum de l'art que parlàvem. Sí, i a vegades aniria bé que la gent es parés una miqueta a pensar. No? Sí. En Jordi, hem vist, va començar cantant, David Lyme, va continuar doncs, fent jingles publicitaris, va començar a compondre i a produir per altres músics, però també ha passat per un altre món que penso que també és a part, que és el món del cinema. Ah, sí. Fent bandes sonores. Sí, sí, i col·laborat amb unes quantes bandes sonores, sí, sí. Algunes d'elles també, ho dic per lo de Dragon Ball, algunes d'elles de dibuixos animats. Sí, de dibuixos animats, no sé què passa, que em truca molt pels dibuixos animats. Sí, sí fet, vaig fer, amb el Luis Fonsi, per cert, vaig fer una banda sonora, que després la cançó va sortir com a single del seu àlbum per una pel·lícula que es deia El Cid, i fet Doraemon, bueno, lo de Bola de Drac, i fent moltes coses, als Estats Units també, amb diverses companyies de Hollywood, i estic, de fet, treballant amb una banda sonora ara per una pel·lícula d'animació, i fent molta cosa d'animació, i una sèrie. I no sé per què, em truca molt per animació, suposo perquè les composicions pues, encaixen molt bé amb el món de l'animació, però també he produït altres coses per pel·lícules ja més sèries o més, diguéssim, una història més crues, no? Però ja són soundtracks, ja no són cançons, són més aviat soundtracks, però sí, sí. És una experiència, treballar pel món del cinema, és un altre mundo. És, sí, quines grans diferències hi ha, també? Perquè deies, el dels jingles és un, grans èxits és un altre, el cinema... Al món del cinema, la música ha d'estar al servei de la imatge. És molt important, i el director et marca molt. Inclús et donen referències. T'arriba el director i et diu, mira, jo sé que aquesta escena la veig així, i et dona potser 3 o 4 referències d'antigues bandes sonores o inclús de música clàssica. I veig aquest ambient. Això t'has d'adaptar molt amb això, no? T'has d'inspirar molt amb el que et demanen perquè ha d'acompanyar una imatge. Llavors, la que mana és la imatge. Com a món del pop o l'altre, el que mana és la cançó, purament, aquí mana la imatge, i tu has de ser l'acompanyant de la imatge. He llegit en alguna entrevista que t'han fet que també has treballat amb Bayona, per exemple. Sí, home, Jota és una persona excel·lent. Jo, amb el Jota Bayona la història va ser molt divertida.
Jo el J. Baiano em feia videoclips a mi. Ell, si no sé si se'n recordeu, va començar fent els videoclips de Camela. És que és molt fort, però la gent no ho sé. Jo no sabia això. Sí, sí. Ell era el director realitzador dels videoclips de Camela. I clar, jo veia els videoclips de Camela, els primers, eren al·lucinants. Jo deia, com un grup així, amb tots els meus respectes, eh? Sueño contigo... Totes aquestes... Té un videoclip que sembla una pel·lícula de cine. I aleshores em va dir, és un noi d'aquí, em sembla que és de Badalona, el J. No sé si de Badalona o Barcelona. I em va dir, em va contactar amb ell i vaig començar a fer coses amb ell. És un tio excel·lent, una persona que a més es desviu i un perfeccionista nato. A mi m'encanta el Baiano. I hem treballat, hem fet per pel·lícules. Sí, sí, i ha sigut un dels referents meus a nivell de cinema. I mira on està ara. O sigui, ja treballant amb el Spielberg. O sigui, genial. Sí, sí. Luis Fonsi. Parlava ell de Despacito. Doncs aquesta cançó que sentim ara, La fuerza de mi corazón, amb la col·laboració de Jordi Cuino. El 2004 sonava aquesta cançó i va entrar al número 3 de la llista Billboard latinoamericana, sí, que és sí, de les més importants del món. Com es viu un èxit d'aquesta dimensió? La veritat és que no ens ho esperàvem, perquè aquesta cançó es va escriure per una pel·lícula i el Luis anava a treure el seu àlbum, que l'havia fet el Quique Santander a Miami. Jo vaig anar a gravar a Miami amb ell. Jo tenia aquesta... La història d'aquesta cançó és divertida. La productora, que era Filmax, en aquell moment, em va encarregar la cançó, vaig fer la cançó, i aquesta cançó la tenia que cantar un altre cantant, que es deia Cristian Castro, que era un tio molt famós allà a telenovel·les, a Llatinoamèrica, és molt famós. La tenia que cantar ell. Total, que vam quedar per gravar-la aquí, a Barcelona, i no es va presentar, va desaparèixer un personatge curiós. I jo vaig quedar compuesta i sin novia, com diuen, no? Con la composició i sin novia. Clar, i jo havia d'entregar les 3 setmanes al màster definitiu per entrar a doblatge de la pel·lícula. I no sabia què fer. I de sobte truco a la meva editorial, que era BMG Ariola, en el seu moment, i em va dir, escucha, si quieres te movemos la canción, diu, hay un chico que ara està funcionant, encara no era famós aquí, eh? Era mig conegut però famós, que hi era número 1 a Puerto Rico, als Estats Units, era un tio en Llatinoamèrica molt famós, que es diu Luis Fonsi, i dic, jo el coneixia, dic, home, sí, sí, passa-li. Això li van donar a la tarda, i a les 3 del matí em sona el telèfon, un telèfon de Miami, l'agafo i era el Luis, oye Jordi, que és que he oído la canción, ¿te puedes venir el martes a Miami y la grabo? Fet jo, vaig agafar un avió i vaig a Miami i la vaig anar a gravar, aquesta cançó amb ell. I la història va ser aquesta, i després ell va venir aquí a fer el videoclip, que van rodar a l'Oarre, a Huesca o Navarra, no sé on ho van rodar, i va ser una història molt divertida. A més, amb el Luis és un tio excel·lent, un pedazo de cantante. És l'únic cantant amb el que he gravat que ha gravat d'un tirón la cançó. Totes les altres cantants, saps que anem fent per parts, quan graves, punxes, que es diu amb el món professional, agafes trossos d'aquí i d'allà i muntes com un collage per fer el disco definitiu. El Luis, La fuerza de mi corazón, la va cantar de dalt a baix, sencera. La toma que sentiu està feta amb una toma només. Una sola toma. Impressionant. Això és excepcional, totalment. És cola americana, impressionant el Luis. És molt bo. Ens parlaves de Cristian Castro, que no es va presentar, que devia tenir els seus motius. No vull associar el que et preguntaré amb el que et preguntaré ara, però m'ha fet pensar-hi. Es parla molt d'aquest món també, de totes les addiccions, tots els problemes que quan una persona no s'espera l'èxit i li arriba i doncs se li va una mica a l'olla, que es diu popularment. Tu t'hi has trobat amb casos d'aquests, de coses que no he pogut fer? Clar, jo et veig a tu i et veig supersà, així... Sí, no, no, jo l'únic que veig és vi, l'únic que m'agrada. No veig gin tònics... Que no passaria res, perquè tots ho fem. Valentines amb cola, tampoc. No,
que no passa res, eh? Però jo només bec vi i m'agrada el vi, i a més m'agrada el vi blanc. És una cosa així, és la meva mania, però tampoc és generalment una mica. I mai no fumo, no he pres mai drogues i tal, però sí que he estat envoltant d'aquest cercle amb els diferents artistes, no? Clar. Quan una persona cau amb aquestes addiccions és complicat. És complicat ja no per la seva vida personal, sinó treballar amb ell. Treballar amb ell és molt complicat, perquè són poc seriosos, no t'arriben a l'hora, no es dona el tope del rendiment que t'han de donar. És complicat, treballar així, i molts hi cauen perquè és que la pressió suposo que s'ho supera i busquen un refugi on sí. Hi ha gent que busca refugi amb el joc, hi ha gent que busca amb la droga o amb l'alcohol, és igual. Un dels teus grans hits, un dels teus grans èxits, és una cosa curiosa, perquè va composar l'himne oficial del Mundial d'Alemanya. Ah, sí, sí. Bueno, sóc un dels coautor, amb el Jørgen Elofsson, que és el compositor de la Britney Spears, de molta gent, que és un suec. Re, em van trucar perquè la cantava el Divo i la Toni Braxton. Això és quan em van dir que podien treballar amb el Toni Braxton. Vaig dir, sí, sí, amb el Divo, també hi havia treballat. I re, va sortir la cançó, la van fer, bueno, jo va fer la part, tota la part seva a Suècia, i jo vaig fer la part meva aquí a Espanya. Sí, sí, va ser una feina interessant. També per Eurovisió, amb Gisela representant sí. Andorra, no? Això va ser una cosa curiosa, perquè jo a Eurovisió era bastant reaci a anar, no m'agradava, perquè els concursos no m'agraden, però a través d'uns contactes de gent d'allà m'han contactat a la televisió d'Andorra i em van dir, escolta'm, per què no escrius una cançó? I vam escriure la cançó, vaig proposar a la Gisela, perquè jo penso que és una bona artista, una artista que a més està fent la seva vida als musicals ara i molt bé, i és molt bona a l'escenari. I bueno, vam fer aquell experiment, i bueno, va ser una experiència maca. Per almenys vaig veure Eurovisió per dintre, que és el gran festival de la televisió. És brutal, és brutal, és molt interessant. No me'n puc estar perquè fa poc també has estat treballant amb Pablo Alborán. Sí, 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 he treballat dues vegades amb Pablo. Què tal, Pablo Alborán? Ho dic ja per tota la gent, que sé que li encanta. Mira, he tingut la sort de produir-lo dues vegades, i el Pablo és un tio excel·lent, i no ho dic perquè parlar bé d'ell. És un tio molt jove, una persona amb molta cultura, la seva família és francesa, ell parla perfectament francès, idiomes, és un tio superculte i a més és un pedazo de musicón. Quan dic musicón és que igual et toca un cajón, que et toca el piano, que et toca la guitarra, però excel·lent. Mira, la primera gravació que vaig fer amb ell, jo portava tota la gravació feta i el piano l'havia tocat jo i tal. Bueno, arriba on allà, a l'estudi, només tenia de posar la veu ell. I me'n recordo que va començar a tocar el piano i li vaig dir, Pablo, haz un moment una cosa, vull quitar mi pista, perquè m'hi gusta més el que estàs tocant tu que jo, i va gravar el piano i la veu. És molt bo aquest nano, té molt de talent, aquest noi. I ho dic amb tot el cor a la mà, però és que és la veritat. I encara molt recorregut per endavant, molt. Òbviament. I una gran persona, a més, una gran persona que se'n recorda sempre de les coses. I dona molt valor a l'equip, molt, molt. Estem parlant de diferents, els he agafat així l'atzar, però deixeu-me sí. Que us faci una mica de llista. Doncs Sergio Dalma, Marta Sánchez, Miguel Bosé, el Pablo Alborán, la Montserrat Cabella, que ja l'hem mencionat, Luz Casal, Ana Torroja, Luis Miguel... És que... artistes de no, tots Miguel els... No, he treballat. Ah, no has treballat mai no, amb Luis Miguel? Amb Luis Miguel no he treballat. Aquest, ah, no, doncs no, m'he confós amb aquest. No, sí, podem, perquè alguna biografia deu sortir, però ah, no. Sí. Hi ha molts, eh? Hi ha cents. Molts, molts. La I a més de diferents sí, caràcters, estils, diferents estils. Estils, estils. Te'n vas d'un costat a l'altre. Però crec que la nostra feina és adaptant-se a el que ens donen, no? Som una mica camaleònics, no? Tant produint com composant. Jordi, ens queden menys de 5 minuts, si m'agradaria conèixer també una mica més de prop, a part de les coses que ja ens has donat, aquestes pinzellades més personals. Per exemple, quins són els valors més importants a la vida per en Jordi Covino? Bueno, jo ho tinc bastant clar. La família, l'amistat, això és el més important. Hi ha gent que dona valors d'una manera o d'una altra. Jo crec que tot es basa en el que tens a prop. Si se't cau el que tens a prop, se't cau tot. A tots vosaltres, ja ho sabeu, avui hem conegut en Jordi Covino, crec que un dels millors productors, sense cap mena de dubte, i més projecció internacional del nostre país, i esperem que us hagi agradat. Com sempre, us veiem la setmana que ve amb un nou personatge i us desitgem que no us oblideu de ser feliços. Adéu-siau.